la música com a eina d'integració social. Aquest és l'objectiu del projecte que ha implicat l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya i 200 joves del barri del Raval, de Santa Coloma de Gramenet i de l'Orquestra Simfònica de les Escoles de l'Hospitalet. Aquests joves formen part d'entitats que treballen en projectes d'integració social i tocaran divendres a l'auditori al costat de l'OBC. Haciendo remixes, yo siempre lo parto, aunque no te fijes, contigo lo comparto. En aquest concert s'estrenarà un rap electrònic amb la música urbana com a protagonista, gràcies als sons que van enregistrar per la ciutat els nois i noies del Casal dels Infants perquè el compositor Octavi Rumbau pogués construir la peça Canon versus Canon. Són els nens al casal, nens adolescents al casal, que han fet gravacions a camp del metro, d'ambulàncies, de focs artificials. Llavors han anat gravant pel carrer, m'ho van passar. Teòricament les llums s'apagaran, les llums a la sala, hi haurà 5 minuts d'electrònica sola, i en aquest moment sentirem totes aquestes gravacions, diríem, dels nens, evidentment muntades i en un context musical electrònic. Per la seva banda, els alumnes de l'Orquestra Simfònica de les Escoles de l'Hospitalet han estat preparant des de l'inici de curs les partitures de les peces clàssiques que també se sentiran al concert, com la Sinfonia número 7 de Beethoven. Hem hagut de fer parcials, classes extras. És una experiència grandiosa tocar amb ells, perquè mai hem tocat en un lloc tan increïble. L'auditori per nosaltres és com un somni de tocar concerts al barri i tot a passar aquí, a tocar aquí, doncs és un camí molt gran i tenim molts nervis. Entrar malament és el que més m'espanta. L'experiència de ben segur no l'oblidaran.